Ens hem plantejat de no demanar l'autorització per enguany, renunciar a l'autorització d'enguany, perquè el procediment continuï, és a dir, simplement el que fèiem és canviar la temporalitat del projecte. Si el projecte que teníem entrat a dins Costes era per 2020-2023, doncs demanar a Costes que comenci l'autorització comenci de 2021-2024, però és que és exactament el mateix projecte que teníem redactat, que no tenia cap error de forma. És a dir, hi havia uns 9.000 elements a autoritzar, aquests 9.000 elements no renunciam a ells, sinó que els posposam demanant que se mos posposi l'autorització per l'any 2021. Si l'autorització de Costes mos arriba aquest mes, que encara no mos ha arribat res, a ningú, a cap municipi, si mos arriba aquest mes, nosaltres, aquesta autorització, ara demanant que se mos aplaci, que comenci a comptar, que diguem, a l'any 2021. Però no renunciam a ella. El que renunciam és que enguany du l'explotació directa de les platges, de les terrasses i tal. Però per quin motiu? Perquè hi ha una incertesa total i absoluta que no sabem com molt bé la temporada. No hi ha cap establiment turístic d'allotjament que en aquest moment me pugui dir quan obri. Anem a veure, que pugui ser 2021-2024, 4 anys de seguretat per al concessionari i enguany l'oportunitat que la gent que estigui afectada per Costes o el seu establiment se pugui presentar directament a Costes i dir-los, escolta, nosaltres voldríem explotació d'aquest lot, de la nostra terrassa, de les hamaques, de xiviu, de tot el que sigui, directament en Costes. Costes els dirà, ells hauran de presentar el que és un estudi econòmic, que nosaltres no li podem fer, perquè cadascú, el seu negoci, ha de saber què és el que pot i el que no pot. I si tindrà o no tindrà feina. Aleshores, els que vagin directament a Costes, sol·liciten aquesta autorització, l'Ajuntament, en el moment que qualcú demana autorització a Costes, ens envien a demanar que facem un informe, que aquest informe és preceptiu però no és vinculant, i nosaltres en cap moment posarem cap trava, de dir, si qualcú se presenta a un restaurant i diu, jo vull la meva terrassa a partir de dia 1 de juliol, Costes ens diu, estàs d'acord? Sí, estic d'acord, se li calcularà el seu cànon i pagarà directament. L'any que ve traurà tot junt, però en cap moment el procediment de Costes ha estat aturat. Nosaltres en cap moment hem aturat el projecte. El projecte se va entrar a final d'octubre, van ser els primers municipis. En aquest moment som el segon municipi a la llista d'espera de l'autorització, és a dir, davant nosaltres només hi ha un municipi, el següent són nosaltres. El servei tècnic de l'Ajuntament han estat en contacte permanent, dia darrere dia, amb els tècnics que donen l'autorització de Costes. La jefa de Costes també ha estat en contacte amb nosaltres i només a principi hi havia 3 lots, tres lots que havien de sortir a dins del projecte que necessitaven d'un estudi d'impacte ambiental, que això dura molt de temps, és a dir, que no és fer-lo en 15 dies i ja està, sinó que d'un procés molt llarg. Què vàrem fer? Els vàrem extreure, aquests 3 lots, els vàrem extreure de dins del projecte, però el procediment va continuar. Error que n'hi ha un. Aquí no ha vingut ningú de cap grup polític a demanar a l'Ajuntament que els mostri l'expedient, a veure com està el projecte. No ha vingut ningú a informar-se, que jo sàpiga. Per escrit, no hi ha cap grup polític que m'hagi vingut a demanar veure el projecte. No sé d'on treuen que hi ha hagut errors, d'on treuen que no licitaran les platges, que no tenien temps de licitar, perdoni, nosaltres tenim tots els plets preparats, que ara hi ha un canvi de temporalitat, però que tot continuarà. El tema de salvament, és erroni que nosaltres no tindrem, que Pollença no tindrà socorristes. En aquell moment no n'hi ha, perquè el plan d'autoprotecció de les platges que tenim en aquest moment en vigor són de 2015 i ens diuen que hem de tenir 15 socorristes a damunt les platges. Què passa? Que el nostre pla d'autoprotecció comença el dia 15 de maig i l'obligació que tenim de tenir socorristes és el dia 15 de maig. Els municipis que tenen socorristes actualment és perquè els seus plans d'autoprotecció diuen que comença el dia 1 de maig, dia 15 d'abril, no ho sé, cada municipi és diferent. Nosaltres, a partir del dia 15 de maig, tenim l'obligació, perquè així ens ho diu la instrucció d'emergències, de dir quants de socorristes podem destinar. No posarem 15 socorristes, perquè no necessitem 15 socorristes. Ara hem enviat a emergències perquè ens validin el que és el dimensionament de les nostres platges, que anirà canviant a mesura que se vagi obrint en el bany.